Un any més, els jardins del Clot de la Mel han acollit la cinquena mostra d'entitats de Sant Martí. Una bona oportunitat perquè les associacions i entitats del districte es donin a conèixer els veïns i mostrin les activitats que desenvolupen el barri. Nosaltres ho esperem sempre, cada dos anys, i bueno, és una manera d'apropar-nos a la gent del barri per donar-nos a conèixer, no? Que és el problema que tenim, no? De donar-nos a conèixer la publicitat. I molt bé, i realment crec que té molta acceptació. Aquesta mostra d'entitats està bastant bé perquè és una manera d'arribar a la gent que a vegades no s'apropen als centres cívics o a totes les sedes socials que puguin haver, i és una manera de fer-li saber que al barri n'hi ha de tot i n'hi ha diferents entitats i activitats a les quals se poden apuntar quan volen i, bueno, rebre informació. Una mica sí que ajuda perquè la gent del barri ho va coneixent. Perquè, esclar, pensen, bueno, el casal total és una cosa de vells, a vegades diuen, sense preocupar-se'n que dintre es fan moltes coses que són per moltes edats. Lo que estamos haciendo aquí es abrir la asociación al barrio, explicando qué es lo que hacemos, que estamos presentes aquí en el distrito de San Martín. Bastant coneguda, i és una manera de fer-nos veure dintre del que és el districte, però no és el nostre objectiu, no és que s'apuntin nanos avui, només és estar i estar present dintre d'una mostra d'entitats dintre del districte. Es cuidem de intentar potenciar el que és l'autoestima i l'autoconeixement de la dona. A més, fent xerrades diferents tots els dilluns, de 5 a 7 de la tarda, al Centre Cívic de Sant Martí. Ahir fent xerrades de qualsevol cosa, antiglobalització, com parlem de l'islam, com de l'anorexia i la bulímia, de tot el que creiem que a les dones es interessa i que tenim que estar informades. Aquesta paradeta és una petita mostra de totes les entitats que es fan en el casal, que són moltes, començant per pintura, punt de creu, fem vestits de paper, buixets, ganxet, vull dir que hi ha pas boc, tenim moltíssimes activitats. Expliquem la nostra oferta, dels cursos, dels crèdits que fem, de l'associació. Estem aquí a l'edifici Perimidon del barri de la Pau, a la quarta cinquena planta que pertany a l'Ajuntament, i bueno, expliquem totes les ofertes que fem, sevillanes, català escrit, català parlat. El que oferim als nanos és educació, disciplina i poder practicar un esport. Estem aquí amb representació del Mercat Municipal del Clot i, bueno, oferint els serveis que donem al mercat. Veuen que hi ha, doncs, propaganda del mercat, hi ha la sol·licitud de la nova targeta de mercat i, bueno, a partir d'aquí ens esperem després que vinguin a comprar. Your hands are on my...